Com podem prevenir el càncer de pell? El càncer de pell, sobretot, el podem prevenir evitant l'exposició als rajos ultraviolats del sol i també evitant l'ús de cabines de bronzejat. Com ens hem de protegir dels efectes negatius del sol? Sobretot evitant l'exposició directa al sol. Hem d'intentar sempre romandre a l'ombra i, si és impossible evitar estar exposats al sol, hem de dur roba, si pot ser de màniga llarga, dur barrets, també ulleres que estiguin homologades contra la radiació ultraviolada i també aplicar cremes de protecció solar. Què hem de tenir en compte a l'hora d'escollir una crema solar? Una crema de protecció solar és molt important que sigui d'ampli espectre, que pugui protegir els diferents tipus de radiacions que poden afectar la nostra pell. També és molt convenient que sigui adequada pel tipus de pell, que sigui adequada, per exemple, pels que tinguin acné o que tinguin també substàncies per previndre o per tractar taques solars. Evidentment, hem d'evitar que estigui caducada i ha de ser cosmèticament adequada. Quan ens hem de posar la crema de protecció solar si passem el dia a l'aire lliure? És molt important intentar sempre posar la crema de fotoprotecció 20 o 30 minuts abans de sortir al carrer, sempre com a molt continuar aplicant o reaplicant cada 2 hores, i si estem a llocs on ens fem banys a la platja o a la piscina, cada cop que ens assequem amb la tovallola ens hem de reaplicar la crema solar. Les persones morenes s'han de posar crema solar? Sí, totes les persones amb qualsevol tipus de color de pell, bé sigui bronzejades o de pells més clares, s'han de posar protecció solar perquè el bronzejat no prevé el fotoenvelliment i, a més, també hi ha risc de càncer de pell. Ens hem d'aplicar la crema cada dia? Sí, ens hem de posar crema cada dia als mesos d'estiu, no importa que el dia sigui ennuvolat, perquè els rajos travessen els núvols i, a més, fan una reflexió a l'asfalt, a la sorra, i si vols una bona fotoprotecció i prevenir les taques solars i altres signes de fotoenvelliment, és molt important fer-ho tot l'any. Quin factor de protecció hem de buscar en una crema? El factor solar de qualsevol crema fotoprotectora ha de tenir mínim 30 de factor de protecció solar perquè pugui prevenir el càncer de pell, i és aconsellable que sigui del voltant de 50, sobretot en pells clares i pells que ja han patit algun problema relacionat amb la radiació ultraviolada.